La intel·ligència artificial genera una gran controvèrsia per les seves implicacions ètiques, socials i econòmiques. D'una banda, ofereix oportunitats extraordinàries en àmbits com la medicina, l'educació, la indústria, perquè facilita tasques complexes. Tanmateix, també desperta preocupacions importants. Molts de vosaltres segur que coneixeu el ChatGPT, un model d'intel·ligència artificial que entén i genera text de manera coherent. En aquest davantal d'avui em permeto una frivolitat i us presento una experiència personal amb aquest ajudant artificial. Li he proposat d'escriure un conte de ficció, arriba Sant Jordi, doncs d'unes 300 paraules, com a personatges protagonistes, el president Carles Puigdemont, Oriol Junqueras, la independència i els jutges espanyols. I aquest n'ha estat el resultat. Títol: El judici dels somnis. En un futur no gaire llunyà, Carles Puigdemont vivia en una masia misteriosa als Pirineus catalans. No era president, ni exiliat, ni res. Només un vell rondinaire que escrivia poemes en petits tovallons. Cada tarda passejava fins a un vell roure on, assegut sobre una pedra, parlava amb la independència. Una dona vestida amb una estelada de seda que només ell podia veure. Avui he somiat que tornava, li deia. Tornaràs quan els somnis siguin llei, responia la independència amb veu d'aigua. Mentrestant, a Barcelona, Oriol Junqueras regentava una llibreria especialitzada en llibres prohibits. Els clients hi entraven d'amagat i sovint se sentia «Tens l'art de la rebel·lió?» o «Guarda'm constitucions oblidades». Ell somreia i deia «A la rebotiga». Però no tot era calma. Els jutges espanyols havien construït un tribunal gegant dins del Teatre del Liceu. Cada setmana jutjaven un concepte: l'esperança, la memòria, la dignitat. Aquell dijous tocava la independència. L'acusada, amb vestit estelat i mirada serena, va pujar a l'escenari. Puigdemont i Junqueras, amagats entre el públic, contenien la respiració. Se l'acusa d'il·lusió col·lectiva, de persistència i de fer somiar els pobles, va dir el jutge amb veu trèmola. Em declaro culpable, va dir ella, culpable de no rendir-me. Un murmuri va recórrer el teatre. Puigdemont es posà en peus i cridà, i nosaltres també. Junqueras l'acompanyà. La independència no és una idea, és una memòria viva. La gent s'aixecà. Els jutges van desaparèixer com pols en el vent i la independència, amb un somriure, es girà. Ara sí, tornem a casa. I ningú va saber si allò era un conte o l'inici d'una altra història real. En parlem tot seguit amb els nostres convidats. Som-hi, comencem! Benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vull una resposta, 13a temporada. Estàvem comentant aquí amb els nostres convidats aquest davantal fet amb el ChatGPT i preguntaven, però això has donat més? No, simplement vaig dir, escriu-me un relat de 300 paraules amb aquests 4 personatges i ha sortit això. I ara dèiem que com que aquesta intel·ligència artificial és intel·ligent, sembla ser que té un cert matís independentista. No, Amadeu Alemany? Doncs de ben segur, Jaume, bon vespre. Increïble, ho comentàvem precisament, no? Ostres, quina manera de saber interpretar els conceptes d'allò que tu demanaves, no? Aquí, més que intel·ligència artificial, he trobat que té molt d'intel·ligència emocional, en certa manera, no? Sí, és curiós, eh? Amadeu Alemany és el nostre primer convidat d'avui, és guionista de televisió i ràdio, aquí al Baix Llobregat segur que el coneix tothom, dirigeix i condueix el matinal comarcal La República Santboiana a Ràdio Sant Boi, oi? Sí, senyor. Ràdio Sant Boi. Ha desenvolupat i dirigit també diversos projectes audiovisuals. Vas dirigir un programa per aquesta casa,
Correcte, correcte. Com es deia el programa? No recordo. Sí, home, era de tecnologia, De tecnologia, i de ciència, i se m'ha anat al cap, imagina't que fort. Bueno, perquè ja fa un temps. Home, ja fa un parell d'anys que... Això dic, ja fa un temps. Però molt bé, molt content de retrobar-me un altre cop aquí, aquests platós, i tant que sí. Doncs ha publicat llibres, entre altres, El poble dels bojos, Gegants, La columna dels esgarrats, El psiquiatre de Déu, a l'octubre Tornar a la primavera, que també vas estar aquí presentant-lo, i avui també parlarem d'aquest llibre que tinc aquí, que és el que ha publicat més recentment, Xoixana, no sé si ho pronuncio bé, deu ser així? Sí, en principi, a veure, està escrit segons la pronunciació en hebreu de Susana, Xoixana. Xoixana, retrats d'un evangeli mut. I el nostre segon convidat, molt conegut també de vosaltres, en Francesc Abat, analista polític, i amb el qual volem comentar aquest baròmetre d'opinió, amb aquesta primera onada que diuen del 2025, que té dades molt interessants i sempre és important que vingui el Francesc perquè així ell ens aclareix tot aquell munt de dades que hi ha sempre. Francesc, que convidem primer a escoltar el que ens ha de dir a l'Amadeu Alemany. Aquest llibre, segons també es diu en la sinopsi i així, diu que comença quan tu, Amadeu Alemany, fa un viatge a Terra Santa per temes periodístics i coneixes un arxiu inèdit de pergamins que mostren unes estranyes representacions i dibuixos de més de 2.000 anys d'antiguitat. És a dir, que tot això té una base inicial real. És així mateix. A mi em costa, aquests dies que estic fent presentacions i vaig a alguns mitjans també per explicar-ho, jo sempre dic que em costa de resumir-ho. És difícil resumir-ho tot plegat, però vaja, fent un esforç, el que puc explicar és que, tu has dit molt bé, és una novel·la, ficció, però que es basa en una experiència personal i tot bé perquè a mi ja des de Barcelona em comencen a obrir per mi unes portes importantíssimes que eren uns arxius on, entre altres coses, hi havia uns pergamins que, segons m'expliquen la gent que els custodien, de més de 2.000 anys d'antiguitat. Aleshores, jo també explico sempre que per mi són inèdits, en aquell moment me n'adono que allò és molt especial, però ja no inèdits pel que expliquen, perquè és molt difícil d'arribar a una conclusió objectiva és dificilíssim. Al final estem parlant de dibuixos, de traçats, de símbols, de coses molt estranyes, però inèdits precisament perquè són dibuixos. En aquells temps, al primer segle, era dificilíssim, estava prohibit, per dir-ho d'alguna manera, el dibuixar qualsevol cosa, qualsevol element, qualsevol ésser que representés que tenia ànima. Per tant, la gent no dibuixaven, no era normal dibuixar. Per tant, això ja els fa inèdits. I a partir d'aquest moment em vaig adonar que hi havia una història que, home, a mi em venia molt de gust d'explicar-la, per tot el rerefons que comportava. I sí que és veritat que està embolcallat de ficció, faltaria més, quasi bé tot és ficció, però també és veritat que em baso en algunes situacions, alguns elements que són reals. Els serveis secrets, per exemple, aquí tenen un paper important, però també molts dels personatges que al final acaben encarnant d'una manera o altra a personatges reals que jo he conegut. Ara parlarem, perquè evidentment que no explicarem el llibre, ni molt menys el seu contingut i el desenllaç, perquè el que heu de fer és llegir-lo, però sí que intentarem que us piqui la curiositat i així, ara que arriba Sant Jordi, és un bon moment per comprar-lo i sobretot llegir-lo. Com em passa sovint, se m'ha oblidat de passar un vídeo que l'hauria d'haver passat al principi de tot, però això passa normalment, per tant, si ens el podeu passar ara, gràcies.
Aquests personatges que apareixen caminant podria ser tu. Doncs ben bé, sí, perquè al final vaig trepitjar no tan sols molt de Jerusalem, sinó gran part d'Israel i també parts de Palestina, sí. Al llibre, si em permets, esclar, apareixen llocs com Jerusalem, evidentment, Galilea, Cafarnaum, Bet-Shean, que és un lloc molt important. Són llocs que tu els has trepitjat. Sí, cada localització, evidentment, l'he trepitjat, l'he viscut, he conegut personatges. Jo sempre dic que a l'hora d'escriure, a mi el que és la ficció, el realisme també ficcionat, és el que a mi m'agrada. I no sé si és per un tema d'honestedat o el que sigui, però quan escric alguna cosa jo he d'anar a viure-ho, a respirar aquell lloc, fins i tot com a detall. De vegades en alguna escena veurem els personatges dinant, sopant, menjant alguna cosa. Aquell menjar jo l'he provat, l'he tastat, he respirat aquell ambient, etc. Per mi és important el poder-ho... Això dèiem al principi, que evidentment que és ficció, però que hi ha molts punts de realitat, de molts punts viscuts. Alguns dels personatges que us anireu trobant, sense avançar res més, doncs, per exemple, hem dit que hi ha dibuixos en uns papirs de més de 2.000 anys d'antiguitat, trobats a Terra Santa, on apareixen representacions misterioses de l'època de Jesús. Un editor, una escriptora catalana, que podria ser tu en femení, diguem-ne. Per exemple. L'ambaixadora de Xipre a Espanya, agents del Shin Bet, el Servei Secret Israelià, l'estrella de David vermella, ha sortit abans una imatge, una nena que apareix i desapareix i que també fa dibuixos misteriosos, el símbol Jai, J-A-I. Correcte. Tot això ha aparegut en una imatge anterior. Correcte. Al final, jo crec que és un llibre que està embolcallat també de simbolisme. El simbolisme és molt important aquí per la narrativa. Són algunes imatges. Exacte. Aquí veiem l'estrella de David vermella. Sí, senyor. Veiem el símbol Jai, és aquell símbol a l'esquerra més avall. Sí, com et deia, hi ha molt de simbolisme perquè jo recordo alguna frase d'aquestes que et queden gravada de grans escriptors, de mestres, de referents, i en recordo alguna d'algun referent meu, personalment, que em deia sempre a l'hora d'escriure no subestimeu el lector o la lectora, no? No cal matxacar un concepte. Si dieu que una cosa és així o que passa el que sigui, n'hi ha prou amb una vegada. I, per tant, a través del simbolisme, precisament, jugo una mica de dir no cal matxacar les coses, però sí és veritat que vaig deixant perles que jo crec que són molt identificables, no? I el llibre està ple de simbolisme. Això és una cosa que vaig procurar que fos així. Durant el desenvolupament de la història vas intercalant unes ressenyes. I aquestes ressenyes van des de la més antiga, que és del 1214 abans de Crist, fins, diguem-ne, la més moderna, que crec que és la de 6 abans de Crist. No sé si és així. O n'hi ha alguna de després. N'hi ha alguna de després. És al revés, perquè, diguéssim, el trajecte d'aquestes ressenyes que tu dius molt bé, que al final són flashbacks cap al passat, diguéssim, no? Precisament cada 13 capítols n'hi ha una. Allò que dèiem del simbolisme, el 13 aquí, doncs, hi és per alguna cosa, no?, també. I sí que és veritat, doncs, que el més proper a nosaltres, que de proper no té res, perquè crec recordar que és el 96, 98, ara no em facis dir. El 6 és després de Crist. Clar. El 6 és després de Crist. La més propera a nosaltres seria el 96 després de la mort de Crist, que és com comença el llibre. De fet, és la primera ressenya, és com comença el llibre, fins a temps remots, a 1000 i pico anys. I precisament la cronologia del temps també forma part de la simbologia que et deia, no? Són una sèrie de ressenyes que ens anem trobant, que no justifiquen absolutament res, però que et proposen
que alguns capítols que totes i tots coneixem de les Sagrades Escriptures, també de qualsevol llibre, el Talmud, o qualsevol llibre, la mateixa Bíblia, doncs són propostes de com podria haver passat allò que ens han explicat i que ho coneixem de sempre per la Bíblia, no, precisament? De fet, en el llibre hi ha dibuixos. De fet, són els dibuixos que tu recordes d'aquests papirs que vas veure i que un amic teu, diguem-ne, ha intentat reproduir, no? I aquests dibuixos no els passem, hauran de comprar el llibre també i llegir. Però sí que tenim alguna imatge que també en parles aquí. Hi ha unes imatges d'uns quadres, si ens voleu passar. Aquest primer, per exemple. Aquest, tu en parles, i parles, per exemple, del baptisme de Crist, d'aquest quadre, d'Erdel Gelder, del 1710. I si ens hi fixem, ens hem de fixar en la imatge de l'Esperit Sant, que és la que està a dalt, i després a la dreta, una mica més gran. Està una mica enfosquit, però, esclar, és un Esperit Sant que avui en dia potser ens recordaria alguna altra cosa. Clar que tot és subjectiu, però és evident que un Esperit Sant no és un colom, com apareix normalment, ni res d'això. És una mena de cercle o una mena d'òval, més aviat, que llença aquests raigs sobre Crist. I l'altra imatge que tenim, que deu ser la següent, amb aquesta, que aquesta ens parla de l'Anunciació. I amb l'Anunciació tornem a trobar una imatge molt similar. Aquest és d'un quadre de 1482 i veiem una altra vegada l'Esperit Sant reflectit també en una imatge molt similar a la que hem vist anteriorment. Vull dir que aquests dos quadres, de fet, tenen una certa relació, llunyana, però una certa relació també amb els dibuixos que apareixen aquí, que són, evidentment, dibuixos molt simples, molt senzills, però que també conviden a aquesta subjectivitat. A imaginar, a pensar... Bé, al final és molt interessant això que expliques i les imatges que estàs passant, perquè aquestes imatges formen part d'alguns diàlegs que hi ha dins del llibre. El fet una mica, hi ha uns investigadors aquí, investigadores que en parlen i que posen com a exemples algunes obres d'art i fins i tot algunes pintures que s'han trobat en molts llocs i que sempre han suggerit coses que no acabem d'entendre. Sí que és veritat que, depenent de l'estil de cada època, dibuixaven l'Esperit Sant, com dius tu, o qualsevol, un àngel o el que sigui, el dibuixaven també precisament amb simbolisme. Però suggereixen coses i això forma part una mica d'alguns dels diàlegs que apareixen aquí, perquè els dibuixos, com tu deies molt bé, és molt subjectiu. El que transmet, tu veuràs, no em facis dir, una nau i jo veuré una ametlla gegant. Tu veuràs un ésser una mica estrany i jo et diré que mal dibuixat que està, no hi ha més, no cal gratar més. Per tant, és tot molt subjectiu. I sí que és veritat, ho apunto a títol de curiositat, que a mi no em van permetre fer fotografies en aquell moment, però sí prendre apunts. I jo vaig fotografiar, però amb els ulls i amb el cervell. I de seguida vaig apuntar els detalls, aquí no hi havia problema, m'ho van permetre, faltaria més. La persona que em va obrir aquests arxius el que em va demanar és a mi no m'anomenis ni anomenis aquest lloc, perquè senzillament el que sí que es pot dir és que és un lloc 100% cristià i és un lloc que en el seu moment va estar on està per la seva història. I Israel és un lloc que, en la majoria de localitzacions, només has de gratar 3 metres i trobaràs coses. Trobaràs àmfores, trobaràs, no sé, moltes coses. Sembla ser que aquella gent, i no aquella gent, molts llocs d'Israel han trobat coses i al llarg del temps el que han entès, per això ja fa molts anys, el que han entès és que allò ha de ser molt hermètic perquè el govern d'Israel amb un 3 i no res t'ho treu de les mans com aquell que res. I, per tant, és per això que jo vaig haver de prometre que el que explicaria ho explicaria en forma de ficció i, a més, no anomenaria a ningú. A mi en cap moment pensa que em van donar explicacions. Aquella persona no em va donar mai explicacions de què eren aquells dibuixos. T'ho va ensenyar i res més. M'ho va ensenyar per la meva persistència amb les preguntes. Aquestes preguntes jo ja les havia fet des de Barcelona. I aquesta persona sabia, la que em va rebre, sabia que jo tornaria a fer aquestes preguntes. I és tot molt
molt romàntic, que dic jo, perquè m'entenguis, perquè en tot moment aquesta persona va ser molt afable amb mi i va tindre cura de mi, em va ajudar amb el que fos, però mai va respondre la ditxosa pregunta que jo li feia. Estem parlant d'una de les persones més enteses amb el que és les Sagrades Escriptures. Jo ja tenia aquesta referència i jo li feia la pregunta del milió, una pregunta que potser ens hem preguntat totes i tots en moltes ocasions, no? Estem sols? Hi ha algú més per aquí dalt? Al final l'univers és molt gran, no? I la pregunta era, tu que coneixes també les Sagrades Escriptures, digue'm si creus que en algun moment hi ha algun testimoni, hi ha alguna cosa que ens fa dir que aquella gent estaven veient coses que avui en dia les anomenaríem d'una altra manera, però que ells, a falta d'informació, els anomenaven Déu, àngels o no sé què, no? Mai em va contestar la pregunta, absolutament mai. Sí que és veritat que en el darrer sopar, que d'aquí ve tot, em va dir, t'he d'ensenyar allò que et vaig prometre, acompanya'm, el vaig acompanyar, vam baixar escales, vam traspassar sales, vam baixar més escales, va obrir uns arxius impressionants i és quan em va dir, dirigeix-te aquí, en aquest passadís, aquí ho tens i tal, i ell mateix em va acompanyar i em va dir, jo estic aquí, tu tens tant temps com vulguis, però no facis fotografies, no? I és per això que jo recullo tota aquesta informació i després, un cop a Barcelona, al cap d'unes setmanes, és quan amb un artista que conec, una persona que sabia que ho podria fer-ho, jo li dic, has de dibuixar exactament el que jo et digui, jo ho tinc apuntat, i ho tinc gravat aquí dintre, per tant, a la mínima et diré rectifica això, rectifica allò, no? I és molt bo perquè aquesta persona és tan bon artista que al final Esteve Jimeno es diu, un amic, vull dir que jo crec que és just anomenal també, que a vegades deia, és que més malament no sé dibuixar. Vull dir, sí, jo li deia, sí, però és que jo recordo que aquest no tenia això, aquesta cama ben dibuixada, i aquí li faltava un braç, i aquí no hi havia detalls, i aquí només es veia una cara que sembla que tingués barba, però ni tan sols els ulls. I aquí això, i aquesta muntanya està torçada, i aquí... Clar, això va costar molt, no? Però ho vam aconseguir, i no faig broma, ell va haver de quasi experimentar un grau de concentració impressionant, perquè els dibuixos estaven molt mal fets, però no per res. Per fer-ho de manera molt simple, molt mal feta i molt rudimentària. Jo sempre dic, quan em pregunten, no estan clavats al 100%, és difícil parlar de percentatges aquí, però jo us diria que entre un 80 o un 90%, a mi em recorden molt les imatges que tinc gravades al cervell, no? I ho vam fer d'aquesta manera perquè no hi havia més remei. Aquestes són les imatges que podreu trobar en aquest llibre i que poden despertar-vos idees o fins i tot, no sé si aquest llibre podria convidar una mica a la reflexió sobre la història de la civilització judeocristiana. Potser pot convidar a la reflexió, no? És molt important això que dius perquè, i això ho he explicat en més d'una ocasió, al final els que ens considerem cristians, o de fet, o de mentalitat, o digue-li com vulguis... De cultura, de tradició, de... Digue-li com vulguis. Potser no té res a veure amb la religió, o sí, tu pots ser més religiós, menys, però que al final, si ets cristià, ho ets per cultura, pels pares. Jo sempre dic que al final els cristians, que no ens enganyin, vull dir, som una secta del judaïsme. Jesús de Natzaret... També apareix aquesta secta del judaïsme aquí en el llibre. Jesús de Natzaret va néixer jueu i va morir jueu, i mai de la vida va voler crear una religió. Ell el que es broncava era els que manaven en aquells moments en la seva pròpia religió, i ell s'ho creia que era jueu, no? Per tant, els nostres orígens al final són els mateixos, no? A partir d'aquí passen coses i a partir d'aquí fem especulacions i diem d'on venim i cap on anem. Jo he procurat també en el llibre no parlar de política. En els moments actuals ja estem veient el que s'està vivint a Israel, però clar, evidentment hi ha un estudi, un cert estudi de la societat israeliana, no? I d'alguna manera alguna cosa deixes entreveure, no et poses en política, coneixes el pensament jueu, tant el més extrem com senzillament la persona que
hi ha molta gent que no estan d'acord amb el Netanyahu en aquests moments, però molts, la persona normal i corrent. I també analitzo la part palestina, qui en parla perfectament, no? I sobretot també, com et deia, hi ha una part important dels serveis secrets, que ells no els anomenen secrets, els anomenen de seguretat, perquè és tota una institució molt important pel poble jueu. Diuen que són els millors del món, o els més, diguem-ne... Bueno, hi ha una explicació. Més precisos, més exactes, més efectius. Hi ha una explicació per això, si m'ho permeteu ràpidament, perquè quan entres en aquest tema te n'adones que, com a mínim, és curiós, i insisteixo, jo no estic fent ni sionisme ni al contrari, però has d'analitzar les coses el més objectiu possible, no? Jo vaig tindre l'ajuda gràcies a una persona que era enviat especial del Vaticà per la ràdio del Vaticà a Jerusalem. Em va presentar una persona de la Universitat Hebrea de Jerusalem que havia assessorat els serveis secrets. És sociòleg i psicòleg també, i havia assessorat amb segons quines temàtiques els serveis secrets de seguretat. I aquesta persona, molt crítica amb el seu govern, em va explicar moltes coses, coses molt curioses que surten aquí dels serveis secrets. Clar, penseu que és una nació que abans de constituir-se com a nació ja tenia serveis secrets. Per ells, ja no el Shin Bet, sinó tot el que representa tots els serveis secrets, és molt important. És a dir, per a ells és una institució que ha fet per avaldre la seva seguretat i que d'alguna manera ha engegat des del minut zero la construcció cap a la seva nació. Ells tenen aquest concepte, i per tant, fins i tot de vegades es fa la broma de dir qui treballa pels serveis secrets, i et diuen no, qui no treballa pels serveis secrets. És una mica això. Acabem ja, Amadeu. Molt bé. Què t'agradaria que sentís o pensés la persona que llegeixi aquest llibre en acabar-lo, en acabar l'última pàgina? Què t'agradaria que... Doncs, sobretot que dubtés. El que vull és crear dubtes. El dubte... A mi me l'has creat, Vinga, ja ho tenim, doncs ja estic content. Si el Marfany dubta, escolta'm. Crec que una de les coses que segur que pot fer aquest llibre, més enllà de que és amè de llegir, és interessant perquè té intriga, té una mica d'aventura, té una mica de tot, no? Però a part d'això és això, crear dubtes, no? Per mi és el més important, perquè transmetre, jo puc transmetre moltes coses, però no sóc ningú per dir, escolta, això és així o això és allà, no? Del món de la ufologia, que al final és una doctrina que no està reconeguda per la ciència, i que jo no em considero ufòleg, ni molt menys, hi ha gent que porten 40 anys investigant amb això, no? S'han explicat moltes coses, no? Per tant, jo no vinc aquí a explicar res, jo el que vinc és una mica a crear dubtes, perquè a partir del dubte formaràs els teus criteris, i jo et diria que gràcies al dubte som lliures. La llibertat es basa molt en el dubte, amb el rumiar, el sí o no, o potser, o qui, o... En Raimon m'ha vingut la frase al cap, en Raimon deia pressuposa la certesa el sol fet de dubtar. Ben vist. O sigui, és una gran frase. Ja és això. Gràcies, Amadeu. Recordeu, Soixana, retrat del Vangeli Mut, de l'editorial Base. És en català, perquè també el tenim en castellà, no per la mateixa editorial, no? Correcte. En castellà s'ha editat pel segell Luciérnaga, que és el segell de misteri del grup Planeta, i en català és l'original, és editorial Base, que precisament, deixa'm dir-ho, és important, ara per Sant Jordi signaré, per Sant Jordi, el dia 23 a les 12 del migdia, Base té el seu estand al carrer Mallorca, ja a prop de Passeig de Gràcia. Mallorca en Passeig de Gràcia, doncs a Mallorca hi tenen el seu estand. I compartir lloc amb molts companys i companyes que enguany a Editorial Base jo crec que pot presumir de gent molt potent i una editorial amb unes ganes de fer coses interessants. Perfecte, doncs ja sabeu, teniu una cita el dia 23, on hi hagi l'estand d'Editorial Base, estarà a les 12 del migdia i serà l'Amadeu Alemany per signar-vos
per signar-vos aquest llibre. Sobretot, està bé que el compreu, està bé que el regaleu, però sobretot llegiu-lo. No em canso mai de recomanar-ho perquè hi ha gent que de vegades el compra i el deixa a la biblioteca. Gràcies, Amadeu. Ara convidem el que parlarem, el tema que parlarem, completament diferent. Hi ha una relació de causalitat o de casualitat? Digues. Dic, si hi ha una relació de causalitat o de casualitat entre el llibre i el CEO. Carai. Bueno. És un misteri, també. És un misteri més. Estem dins del terreny del misteri de les revelacions. Sí, no ho he fet expressament. Però en tot cas volem parlar amb el Francesc d'això. Ha sortit aquesta que en diuen primera onada del 2025 del baròmetre d'opinió pública, del CEO, del Centre d'Estudis... Centre d'Estudis d'Opinió. Opinió. Que tu sempre dius que és un bon centre, que fa bones enquestes, que dona bones dades, etc. i així. Com ha anat aquesta... Perquè, esclar, les dades són nombroses i moltíssimes. Anirem veient algunes imatges i si les vols comentar ja les comentem. Per què dic que el BOP del CEO és una enquesta que se'n fan, són 3 anuals, i el que té de valor, sobretot, no és agafar una només, sinó és tot poder veure com que les preguntes més o menys en el gruix central es mantenen, pots anar veient l'evolució en el temps i això aporta molt valor. Et quedes només amb una enquesta i d'allò, però quan ho situes pots veure si hi ha biaixos, pots veure com està evolucionant, quina és la tendència, tal, que això és el que aporta. Una enquesta, al cap i a la fi, és simplement una projecció a partir de 2.000 persones que els han preguntat sobre certs temes i que són representatives de la societat i que, per tant, projecten un resultat social. I llavors, per tant, s'ha de prendre sempre amb mesura, però també s'ha de saber valorar perquè no deixa de ser una eina científica des del punt de vista que està elaborat amb unes tècniques que permeten recollir l'opinió. I és una enquesta interessant. Passem a una imatge de les que tenim, a veure si... I després ell ja anirà, el Francesc anirà estenent-se per on vulgui. Hem posat aquesta, que és la preferència per les relacions Catalunya-Espanya. I aquí apareix que la més alta preferència és una comunitat autònoma, que és un 36%, després fins i tot hi ha l'estat federal, l'Espanya federal, la independència aquí, en aquest recull, només un 28%. Sí, el CEO pregunta el tema nacional, per dir-ho manera, es planteja de diferents maneres, però hi ha 2 preguntes claus. Una pregunta dicotòmica, sí, no, a la independència, i una pregunta sobre el tipus de relació amb l'Estat. És a dir, llavors, per tant, aquesta és la resposta múltiple, que inclou una regió, una comunitat autònoma, un estat dins d'una Espanya federal o un estat independent o un... Perquè el que en diem la sobirania té diversos graus. I una autonomia és sobirania, però... El tipus de relacions que es podrien establir i en funció d'allò. Llavors, aquesta és una pregunta interessant en la que ja es veu que l'estat independent no és majoritari, sobretot si sumes els altres. On està, com tu deies, la sobirania es projecta de diferents maneres. Quan els partidaris de la independència creixen, quan tens el reducte, diguem-ne, el gruix, l'epicentre de l'independentisme, que és aquest que no, jo vull un estat propi, independent. I hi ha gent que està propera i diu, doncs mira, hi ha un estat federal d'allò, però si no hi pot haver estat federal, doncs llavors voldria independència. Llavors, com t'adreces a tot aquest conjunt de la població que potser no és estrictament independentista, però sí. I en aquest cas, què és el que passa? El que hem pogut veure és, diguem-ne, que els partidaris de l'estat propi es minoritzen des de fa ja uns quants anys en relació amb... Passem a l'altra, que és una que a tu t'agrada veure, que és l'evolució, l'evolució de les preferències per les relacions Catalunya-Espanya. Correcte. Aquí tenim l'evolució, és a dir, des del juny del 2015 fins al març del 2025. La de dalt de tot, la groga, és un estat independent. Que veiem que va tenint una evolució, però hi ha un moment que puja... Que és el 2017. El moment màxim, quan més diferència hi ha, és el 2017.
fins i tot en aquell moment, si sumes estat federal, comunitat autònoma, regió, sumaven més que l'estat independent, però és el moment que més diferència hi ha. I ja es pot veure com es manté com a primera opció fins que comença a baixar. I ara ja està Ara ja ha baixat, significativament no és la primera opció. Passem l'altra, que és la que ens reflecteix allò que deies tu del sí o el no. Vull dir, aquesta és aquesta, sí o no? És a dir, estàs a favor... Aquest és el valor més baix de partidaris de la independència, en termes vostè vol o no, està a favor o està en contra. Aquí ja és dicotòmica, està a favor o en contra, ja està. Aquesta és la diferència més gran. A favor dels que estan en contra, Sí, perquè estem amb un 38%, només a favor, quan havíem tingut cotes bastant més altes, un 54 en contra. El punt màxim. Això, si ho veiem en el temps... Això ho veurem ara. Doncs posa-ho perquè... Passa la següent imatge. Passeu la següent imatge, que és l'evolució. Aquesta. Aquesta és l'evolució. Tornem a tenir el període del 15 al 25. Exacte. El 17 torna a estar, és l'únic moment en el que està per sobre. Sí. En termes de seqüència temporal. Que es manté, jo ho estic veient millor que vosaltres, segurament, perquè jo ho tinc aquí, i es va mantenint gairebé fins al 20. El 20, sí. Fins al 20. 2017 al 20 es va mantenint aquesta... Però després comença a baixar i fixeu-vos com l'última dada és la distància més gran que hi ha en contra de la independència. Amb 10 anys. Amb 10 anys és la distància que es manté. Com ha evolucionat d'aquesta manera. Clar, dius, però és que això no sé què... Una enquesta el que t'està dient, aquí tens això és el que t'està reflectint. I això podria ser, fixeu-vos que hi ha un puntet que està obert al principi. Clar, si és només un moment, hòstia, pot ser que la mostra o que són 1000 coses, però quan la tendència és tan sostinguda, t'està explicant alguna cosa. Una altra cosa és que tu vulguis escoltar el que t'explica l'enquesta, però jo crec que sí que s'hauria d'escoltar. És evident. La teva interpretació de què ens explica l'enquesta? Bé, doncs és evident, diguem-ne, que el 2017 s'arriba al moment de màxim suport a la independència i s'arriba per una sèrie de causes. Si tiréssim més enrere en les dades, veuríem que el blau, encara el suport a la independència estava molt més baix que el que apareix a partir d'aquí del 2015. El 2015 ja havia començat el procés. El que jo ara estic defensant, tots aquests que diuen el processista com un insult gairebé, el procés és el que va girar la història contemporània d'ara de l'independentisme, perquè va passar que l'independentisme fos pràcticament testimonial en termes de representació política i en termes de favorables a la independència, a anar pujant fins al 2017. El procés és tot aquell discurs, tota aquella estratègia, tot allò que es va formular, aquell consens del país que volíem fer, que va recollir el suport de la gent. És a dir, el gran èxit és haver portat allà. El gran fracàs és no haver pogut culminar, però això estem exposats sempre a que les coses no acabin. Carregar-se el que es va fer bé és un error monumental. Per què? Perquè tots aquells elements, el que hauríem de preguntar-nos és quins són tots aquells elements que van permetre que de passar d'estar tan a baix el sí a la independència arribés a ser majoritari. I permetés fer el que van fer, per mantenir-ho. I després millorant el que no ens va... És a dir, i analitzar també el que no vam saber fer i per això no ens dona. Però si ara ens carreguem allò que vam fer bé, és evident que això no ho reverteixes. Com reverteixes aquesta diferència? Fent les coses bé. Que el teu projecte sigui un projecte compartit, que el teu projecte torni a esdevenir majoritari, que torni a ser la voluntat de la gent, és a dir, que tu tracis un camí i que la gent el vulgui transitar. Perquè, excepte que, com alguns il·luminats, no, les eleccions és igual, aquí no m'importa res. Bé, doncs jo sí que crec que el primer requisit per poder ser independents és ser majoria. És que una cosa és la legitimitat del vot, que és a dir, tu com pots anar a Europa o al món dient que vols la independència quan no tens una majoria de vots independentistes.
és la legitimitat democràtica. Més enllà ja sabem que hi ha altres... Sine qua non. És a dir, si tu no... L'opció per la independència no és la majoria social democràtica parlamentària, ja no hi ha opcions. Que falten altres qüestions, d'acord. No n'hi ha prou amb això. Però per començar, el requisit bàsic és ser majoria. Després ja veurem com ho fem. Però és que si no és la majoria, dius, bueno, doncs mira, aquí tinc una majoria absoluta d'aquests que volen que siguem sent a Espanya, el primer objectiu és revertir-ho. Aquí també hi ha una cosa, amb tot el que està passant, que podem situar molts elements de frustració, evidentment, de que no fer les coses bé, de divisió, de caïnisme, també d'haver perdut aquells valors i aquella formulació d'una estratègia política constructiva que va sumar molt, que arribava a molta gent, i és que ara estem revertint certes coses. En aquesta enquesta no es veu, però també en aquesta diferència a favor dels que estan en contra, dels que estem a favor de la independència, hi ha una enquesta que és l'enquesta de l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, ICPS, que feia dues preguntes molt interessants, que era, vostè vol la independència? Sí o no? I una segona que era, vostè, si hi hagués un referèndum demà, votaria sí o no? A la primera pregunta, vostè vol la independència, el no guanyava. Però a la pregunta, i si demà hi hagués un referèndum, vostè què votaria? Guanyava el sí. Dius, per què? Bé, perquè en aquest país hi havia gent que potser no volia la independència, per molts motius, bàsicament per motius d'identitat. Però dius, però jo tampoc m'hi oposaré, per tant, no votaré en contra. El que està passant, aquest caos en el que està assumint l'independentisme i aquesta, diguem-ne, no fer les coses bé, porta que gent que potser, mira, jo no m'hi oposaria, jo facin el que vulguin, no estic a favor, però no m'hi oposaré. Diu, això no ho vull. Això no ho vull. I em remeto a dues preguntes també, que la informació l'hem tingut sempre a les enquestes, quan es preguntava, vostè vol la independència, està a favor o en contra de la independència? Els que estaven en contra de la independència ho estaven bàsicament per motius identitaris. I els que estaven a favor, hi havia un projecte polític de país, d'oportunitats per tothom, de millora, d'un país més democràtic, més just, més progressista, més progrés... Sí, era per diversos motius, no únicament... Però no identitari. El motiu identitari, vostè per què vol la independència? Perquè sóc identitari català. No, en canvi els espanyols sí, perquè soy espanyol. S'ha acabat. Ara érem immensament. Ara, una part de l'independentisme s'està arrossegant cap a l'identitarisme i això genera anticossos. De fet, si recordeu, una de les estratègies contra la independència va ser posar en marxa Ciutadans per traslladar el debat al tema identitari. Si tu, els orígens et marquen el teu vot. Si ho portes aquí, si coneixes la realitat d'aquest país, amb la nostra diversitat, pluralitat, diversos orígens, dius, si ho portem al tema de la identitat vinculada als orígens, ho tenim guanyat, deien els d'allò. Per sort, els partidaris, l'estratègia, el processisme, ho va fer prou bé com per treure d'allà el debat i portar-lo a un altre àmbit, en el que van poder ser majoria. Però si tu ens arrosseguem cap a un debat, si per orígens, en el que els d'allò fora són colons, no sortirem de la baixada. Si m'ho permeteu, és que és molt interessant el que expliqueu, no? Perquè te n'adones que al final, com tota la vida, la política també té una sèrie de partidaris que sí que és veritat que són de base, allò que dèiem de soc independentista perquè m'ho crec i d'això, però que al final hi ha un grup importantíssim de ciutadania que són, si em permeteu el mot, nòmades polítics. És a dir, anirem cap al lloc on estarem bé o que ens convé per la raó que sigui econòmica, de benestar, etc. Alguns diuen el cavall guanyador. El cavall guanyador, que aquí influeix molt. El tema de quan està guanyant una tendència, això que explica el Jaume, cavall guanyador, que al final, si us hi fixeu, amb el malaurat tema de que molt de jovent se'n van cap a la ultradreta, al final sí que és veritat que és perquè segurament no existeix un punt d'educació, en el bon sentit de la paraula, un punt de memòria històrica que no saben què és exactament la dreta, però al final és perquè la ultradreta
erròniament o no, però la ultradreta els està donant una sèrie de respostes que no han trobat en d'altres llocs. És a dir, escolti, aquest m'està venent un producte que a mi em sembla que serà més bo. I en el moment del procés més àlgid va passar això. Hi havia molta gent que deia aquests sembla que em solucionaran el problema i, a més, m'estan fent sentir una cosa que jo no sentia abans. Il·lusió. Correcte. Il·lusió per un nou partit, per un nou projecte, un nou estat. Aquesta il·lusió sembla que em pot portar a solucionar aquests problemes que tinc. I, a més, aquí no m'expliquen que jo no soc català o el català de segona. No, aquí tothom suma. Per això és tan interessant tot això, no? Si em permets afegir una cosa, i ara em poso en terrenys d'aquests d'allò, però fixeu-vos, parleu, hi ha nòmades, és evident, els nuclis durs són els nuclis durs. Si no hi hagués d'allò, sempre estarien guanyant els mateixos. Però la gent es mou, les tendències canvien, la gent evoluciona. Molt bé. Com evoluciona la gent? A partir de que hi ha impactes diferents. Dius, cavall guanyador? Bueno, potser sí, però hi ha més elements. No tot és tan simple. No tot és blanc o negre. Fixa't una cosa. I torno a la crítica aquella dels que critiquen el processisme. Per què es va fer molt bé les idees que van inspirar el procés i l'estratègia del procés? Perquè sabia sobre la societat amb la que treballava, la realitat d'aquesta societat. Una altra realitat d'aquesta societat nostra és que en una escala del 0 al 10 amb la satisfacció vital és de notable, en un 7. Tu a una societat d'aquesta, quan ara es critica molt de la llei a la llei, allò que es deia, o ni un paper a terra. No era ideal, de la llei a la llei era ideal. Sí, però tu ara imagina't, diu, no, en una societat en què s'expressa majoritàriament amb un notable de satisfacció vital, dius, no, anem a cremar-ho tot, ja veuràs, anem al país. Aquesta és l'altra, fixa't tu, que els espanyols no són tontos. I on va ser la segona pota que van posar en marxa els espanyols? Fer marxar les empreses. Per què? Perquè era l'amenaça, diu, hòstia, jo treballo, jo tinc una feina, jo tinc allò, jo puc millorar. És crear aquella por... Aquests tios, a veure si arruïnen el país, genera una por de dir, hòstia, aquí quedarem amb el d'allò. I allò es va saber trampejar molt bé, és a dir, es va dir, no, aquí anem a fer les coses, no anem a cremar el país, no anem a parar-ho tot, i som conscients de la responsabilitat que tenim econòmica, social i de tot això. Si tu trasllades una imatge de dir, aquests tios, què estan dient? És quan es produeix aquesta fractura. I aquí és on l'independentisme s'hauria d'interrogar, de dir, si volem treballar per ser majoria social, hem de recuperar credibilitat, ens hem de saber el país al que ens adrecem, com el volem i com volem que ens acompanyi cap aquí, perquè si no, això no ho repartim. Estem a punt d'acabar, però podríem veure molt ràpidament l'última imatge, l'última. Ens en saltarem una i anirem a l'última. Ja sé que per tu, Francesc, no és... Sempre dius que la qüestió dels escons i així és relativa, però aquí ens diu que l'estimació d'escons en aquest moment, amb resultats de 2024, doncs el PSC guanyaria de carrer, etc. A veure, per què no m'agraden? Les enquestes tenen biaixos. Hi ha tècniques, el que es diu la cuina, per corregir els biaixos. Però és que hi ha molts biaixos aquí, fixa't tu. Junts va quedar, crec que eren 10 punts, ara per la memòria, per damunt d'Esquerra. I Esquerra, en l'enquesta, la mostra, està 2 punts per sobre de Junts, en record de vot. Clar, és a dir, aquestes coses costen molt de corregir. Per tant, jo el que em miro més, això reflecteix una certa realitat, és evident que és així, és a dir, que les forces independentistes no sumen, però és una tendència. Però jo sobretot el que em fixo és en com evoluciona la fidelitat de vot i els trasvassaments de vots entre partits. I és cert, PSC està molt fort, però tampoc no té una afluència massiva de vot d'altres formacions. PP està bastant sòlid, CUP, Esquerra i Junts estan entre el 70-79% de fidelitat de vot, que és alta, i la peça, clar, una de les peces claus que hi ha és que els comuns baixen aquests. Perquè la fractura els hi està passant, els hi passarà. La fractura sempre para. Sempre. I és una evidència. És a dir, es quedarien en la meitat dels vots si es consuma la ruptura a Podemos Comuns. Hi ha el cas d'Aliança Catalana, que sempre és una incògnita.
Sí, sempre és una incògnita, perquè d'allò, però sí que si hi ha una certa fuga de vot del bloc independentista cap al bloc de l'extrema dreta racista i xenòfoba que representa Aliança en aquest cas, no? És a dir, que el que uneix aquest vot és bàsicament les postures de racisme antimigratori sense contemplacions, no? Doncs moltes gràcies al Francesc Abad per aquests aclariments, perquè si no nosaltres ens perdem amb tantes xifres d'aquestes enquestes. Moltes gràcies, Amadeu Alemany, que vagi molt bé la venda de llibres, perquè també escrivim perquè ens llegeixin. Al final és això. Evidentment. És arribar, gràcies. I has complert un objectiu perquè m'has despertat l'interès per llegir-lo. Veus? Ah, molt bé. Que era una de les coses que has dit al principi. és el que volia. Si he despertat el teu interès, un honor. Amb el vostre diàleg, Moltes gràcies. A propòsit, jo crec que és just dir que, perquè quan m'has preguntat pel programa de ciència, se m'han anat a... T'has recordat sobre la marxa? A l'R+D. Home, clar, és que jo clar, pensava, ara, dic, clar, en aquell moment m'has agafat a cama canviada i dic, sí, programa, l'R+D, per l'amor de Déu. Jo tampoc el recordava. Aquí sempre som home, que plans un està molt orgullós d'haver... R de revelació i D de desmemòria. Ben vist. També hi ha alguna cosa d'això, però sí, ho dic perquè era just de recordar-ho. Moltes gràcies i nosaltres marxarem amb la frase de la setmana, avui que s'està apropant Sant Jordi, de l'escriptor i poeta Joan Oliver Pere IV, que diu: cada paraula és una guspira, cada llibre una foguera. Tornarem nosaltres el 28 d'abril, que passeu una molt bona Pasqua i, evidentment, un gran dia de Sant Jordi. Regaleu llibres, regaleu roses i no oblideu que a les 7 del vespre a la plaça Universitat comença la manifestació Sant Jordi per la Llengua. Us hi esperem. Permetre una injustícia significa obrir el camí a totes les que la segueixen. Fins d'aquí 15 dies. Que tingueu, com sempre, molt bona feina.